Bona nit. Els bombers de Terrassa van fer prop de 2.000 sortides l'any passat. La majoria van estar provocades per incendis de caràcter urbà. Tot i això, la xifra és lleugerament inferior a la registrada durant el 2012. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La cadena de restauració Viena compra l'antiga seu del diari de Terrassa situada al carrer Vinyals. Els seus responsables tenen previst destinar aquest nou espai a ampliar les oficines de l'empresa. Aquest dilluns ha començat l'enderroc de la façana del primer dels edificis afectats pel projecte d'esponjament de Can Anglada. Dimecres aquesta tasca s'haurà acabat. La retirada de la runa es perllongarà durant 8 setmanes. Les escoles Santa Teresa de Jesús, Mare de Déu del Carme, Delta i El Cingle han rebut aquest dissabte el distintiu que les acredita com a escoles verdes. 4 centres terrassencs més han renovat l'acreditació. Albert Puig i Carla Campo podrien marxar la temporada vinent als Estats Units. Els dos nedadors del club en natació Terrassa han rebut ofertes d'universitats americanes per poder compaginar els seus estudis amb la competició del més alt nivell. Sens dubte, un salt de qualitat en la carrera esportiva dels dos nedadors. Ampliarem aquesta notícia als esports en un dimarts, on hem de parlar també de la cara i la creu del futbol agarenc. El Sant Cristòbal veu com la permanència és pràcticament impossible a l'encaixar una nova derrota, aquest cop amb el Júpiter, mentre que el Javax assegura un any més la continuïtat a la divisió d'honor juvenil després de l'últim triomf. Al bloc esportiu també repassarem la jornada de bàsquet en ple de victòries dels equips femenins de la nostra ciutat i ple de derrotes dels masculins. Prop de 2.000 sortides durant l'any 2013. Aquest és el balanç que presenta el Parc de Bombers de Terrassa, una xifra força similar a la d'anys anteriors, tant pel que fa al nombre d'actuacions com també al tipus de serveis. Els bombers de Terrassa van efectuar l'any passat 1.989 sortides, comptant-hi també els serveis de col·laboració a altres poblacions veïnes. És una xifra molt similar a la d'altres anys i també molt semblant pel que fa a la tipologia de serveis. Les actuacions més habituals són les corresponents a apagar algun incendi urbà. En total van ser 576, seguides de les tasques de salvaments, assistència tècnica, incendi, vegetació i mobilitat. Tot plegat va sumar gairebé 2.000 actuacions, una xifra lleugerament inferior a la del 2012. El motiu és l'absència de períodes meteorològics extrems. Hi ha hagut una petita davallada, però bueno, estem parlant d'un 7% respecte a l'any passat, per exemple. Però bueno, també es poden donar situacions que provoquin aquests fets puntuals, no? En un any determinat, per exemple, l'absència de pluges intensives o de ventades. Aquest any passat, el 2013, no va haver cap episodi d'aquest tipus. Aleshores, també pot ser un factor que determini el que hagi minvat el nombre de sortides. A Terrassa, en el parc de Terrassa, l'activitat més, o sigui, més important, o el bloc de sortides més important, és el que fa referència a focs urbans. Un foc urbà podem tenir des d'un foc d'habitatge, un foc d'indústria, o un vehicle, o un contenidor. No estan, diguéssim, desglosats per events, sinó que estan tots en bloc. El foc urbà són, diguéssim, el bloc més important. Actualment, el Parc de Bombers de Terrassa compta amb 40 professionals, és a dir, 10 per cada un dels 4 torns que hi ha. Això és un bomber menys dels 11 que es recomana per assegurar el mínim de 7 bombers per torn. Per aquest 2014 tampoc hi ha previst la construcció de l'esperat nou Parc de Bombers de Terrassa. L'actual és del 1986. Canviem de tema. L'antiga seu del diari de Terrassa ja té nou propietari. La cadena d'alimentació Viena ha adquirit l'edifici propietat del BBVA. La companyia, amb seu a Sabadell, té previst destinar l'immoble a ampliar les seves oficines. La cadena Viena ha adquirit l'antic edifici del diari de Terrassa. L'empresa de restauració ha arribat a un acord amb el BBVA, actual propietari de l'immoble, per tancar l'operació. Així ho han confirmat a Canal Terrassa Vallès els responsables de la companyia. L'àrea d'expansió de Viena està l'encarregada de portar les negociacions amb l'entitat financera.
D'aquesta forma, l'emblemàtic edifici del carrer Vinyals, obra de l'arquitecte Jan Baca, passa a mans d'aquesta cadena de restauració. Els seus responsables tenen previst destinar aquest nou espai a ampliar les oficines de l'empresa. Actualment, Viena té la seva seu al polígon industrial de Can Roqueta, Sabadell, uns locals que s'han quedat petits i que s'havien d'ampliar. Des de l'empresa han volgut deixar clar que no es tracta d'un trasllat, sinó d'una ampliació i que les oficines centrals continuaran a la seva seu de Sabadell. Durant els propers mesos, Viena estudiarà les possibilitats que ofereix l'edifici per determinar i valorar els usos concrets que acollirà aquest nou espai de la companyia. De moment, però, no s'ha volgut posar cap data per fer efectiu el trasllat. El passat 10 de març, el diari de Terrassa va deixar l'edifici que ocupava des de l'any 2002 per ubicar-se en un nou espai al carrer Vallhonrat. I el projecte d'esponjament de Can Anglada segueix endavant. Aquesta setmana han començat les tasques d'enderroc del primer dels edificis. Les càmeres de Canal Terrassa Vallès han estat avui testimoni d'aquests treballs. Entre aquestes imatges i aquestes han passat 19 dies. El projecte d'esponjament de Can Anglada entra en una nova fase. Fins ara s'havien realitzat feines internes als habitatges, però des d'aquest dilluns a la tarda s'han començat les tasques d'enderroc de la façana del primer dels edificis afectats, el 255 bis del carrer Sant Damià, al bloc 9. Una retroexcavadora de 70 tones i amb un braç de demolició de 28 metres tira a terra grans elements. Les runes es remullen per evitar al màxim la pols. Una altra grua de 30 tones manté una pantalla de protecció per esmorteir el soroll i evitar la caiguda de restes als edificis propers. Es calcula que dimecres s'haurà enderrocat tot l'edifici. Es retirarà totes les runes que es provoquen i això, doncs, en principi, són unes 8 setmanes d'enderroc d'aquest bloc. El terreny alliberat acollirà zones verdes i espais públics. Entre setembre i octubre es començarà a enderrocar el segon bloc i a principis del proper any el tercer. Es preveu que finalitzi la primera fase del projecte durant el 2015. La remodelació urbanística sencera contempla tirar a terra 9 edificis, amb un total de 184 habitatges i 22 locals comercials. La intervenció està pressupostada en 6 milions d'euros que aporten a parts iguals la Generalitat i l'Ajuntament. Marxem ara fins a Sabadell. La plataforma d'afectats per la hipoteca porta 15 dies ocupant una oficina del BBVA. Amb aquesta actuació volen evitar el desnonament de 10 avaladors hipotecaris. L'Ajuntament de la ciutat ja s'ha ofert com a mediador en aquest conflicte. Ja porten 15 dies ocupant aquesta cèntrica oficina del BBVA a Sabadell. D'aquesta manera, pressionen el banc per evitar el desnonament a 10 avaladors hipotecaris. El cas és que, segons la plataforma d'afectats per la hipoteca, aquests avaladors van signar com a copropietaris, encara que aquests ho desconeguessin i no en fossin informats. Ara han de respondre dels impagaments. Los avales no eran tal, sino que resulta que los metieron dentro de la escritura como copropietarios, ¿vale? A la hora de firmar y tal. Lo que son los notarios y tal no informaron bien, no informó bien la banca, no informó bien nadie a la hora de respetar lo que estaban firmando. En aquestes dues setmanes, unes 25 persones han estat per torns fent guàrdia a l'interior de l'oficina. Aquest dimarts, però, han tancat les portes i ja no es permet l'entrada a ningú excepte els treballadors. Això sí, deixen sortir. Des de la plataforma d'afectats per la hipoteca, insisteixen que en aquestes dues setmanes han mantingut dues reunions amb els responsables del BBVA, però que aquests no han volgut negociar per desvincular els avalistes dels deutes hipotecaris. Nosotros esperaremos aquí a ver si nos dan alguna solución. Espero que se sienten a negociar, que den alguna respuesta ya, porque así no vamos a estar. Nosotros no queremos realmente estar aquí. No es una cosa que nos guste, pero nosotros no nos vamos a ir si no tenemos ninguna respuesta del BBVA, y por lo menos alguna solución, que no sean palabras vacías, ni que sean soluciones inválidas, ni que sean las cosas que han estado haciendo hasta ahora, que ha sido pasar la pelota. Des de la porta de l'oficina es convida els conductors a tocar el claxon en suport a les famílies afectades. D'aquesta manera, molts conductors s'apunten a la crida. El problema dels desnonaments afecta milers de famílies. Per aquest motiu és important tenir tota la informació possible. A Terrassa, avui mateix s'ha fet un taller de lectura d'hipoteques. La sessió ha tingut lloc aquesta tarda al Centre Cívic de Sant Pere Nord i ha estat organitzada per la plataforma d'afectats per la hipoteca. Els assistents han portat les seves escriptures de préstec hipotecari, uns documents que s'han llegit per tal d'intentar detectar algun tipus de clàusula abusiva.
Ja s'ha obert la convocatòria dels Premis Cambra 2014, un reconeixement a les empreses més destacades de la demarcació de Terrassa. Les companyies interessades podran presentar les seves candidatures fins al proper 25 d'abril. La Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa ha obert un any més la convocatòria dels Premis Cambra 2014 a totes les empreses presents en algun dels 12 municipis de la demarcació de Terrassa. En l'edició d'enguany s'estrena el nou eslògan «Empreses en marxa». El termini perquè les empreses de la demarcació presentin les seves candidatures és fins al 25 d'abril. Després, un jurat multidisciplinari format per persones de prestigi vinculades al món institucional, polític, empresarial i periodístic valorarà i votarà les candidatures per procedir a l'elecció dels guanyadors. Les empreses es poden presentar en 5 categories diferents: internacionalització, responsabilitat social corporativa, impuls de la innovació, la recerca i el desenvolupament, gestió del talent, formació i coneixement i millor iniciativa comercial i de serveis. Entre les novetats d'aquesta edició destaca la incorporació de la nomenclatura gestió del talent a la categoria de formació i coneixement. Això vol posar en valor aquesta qualitat com a element estratègic en l'estratègia global de l'empresa. També la categoria de responsabilitat social corporativa s'orienta especialment en aquesta edició a posar en valor les empreses que desenvolupen polítiques o accions encaminades a la responsabilitat social en l'àmbit de l'eficiència energètica. Per últim, s'ha ampliat la categoria del Premi Cambra a millor iniciativa comercial i de serveis a tot el col·lectiu empresarial, tant del sector de comerç i serveis com l'industrial. Tots els interessats poden consultar les bases de participació al portal web dels Premis Cambra i enviar les seves candidatures al correu electrònic de la Cambra. I d'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa treballa en un nou reglament de participació ciutadana. La intenció és facilitar i també millorar la relació entre la ciutadania i l'administració local. Aquest dilluns s'ha presentat l'esborrany als veïns del districte 5. El Centre Cívic Avalí Estranger ha estat el punt de reunió per difondre entre els ciutadans del districte 5è el procés de renovació del reglament de participació ciutadana. Aquest és el tercer dels 6 districtes de la ciutat que acull els consellers de l'organisme, caps de comissions sectorials, presidents d'associacions i entitats veïnals i ciutadans a títol individual en una primera sessió en la qual ja s'han aportat les primeres idees. Aquestes sessions es divideixen en dues parts. Una primera, que es presenta les novetats més importants d'aquest esborrany de reglament de participació ciutadana. I una segona part, que és més dinàmica, que la gent treballa en grup, en la que, diguem-ne, les entitats i les persones a títol individual poden fer aportacions. La gent el que vol és participar i decidir sobre la política local i, doncs, estem recollint les aportacions i després hi haurà tot una altra segona volta i tot un procés d'estudi tècnic polític per recollir aquelles aportacions que calgui. L'esborrany contempla novetats com poder participar a partir dels 16 anys o obrir més els consells de districte a la participació individual. Aquest procés va arrencar mitjans de febrer amb la presentació d'un nou esbós de reglament amb l'objectiu de facilitar i millorar la relació entre ciutadans i l'administració local. Des de fa dies es poden fer aportacions al bloc de l'Ajuntament a internet, unes propostes que després seran motiu de debat i reflexió en les sessions de cada districte. Per aquest dimarts, la reunió veïnal es farà al districte 3 i dijous al districte 2. I un grup d'alumnes de l'escola Salvador Vinyals participa aquests dies d'un programa per tal de millorar el civisme al barri de Vilardell. Els estudiants fan tot un seguit d'actuacions per erradicar l'incivisme i millorar la convivència i el respecte pel seu entorn. Un centenar d'alumnes de tercer fins a sisè de primària de l'escola Salvador Vinyals a Vilardell participen d'un programa per millorar el civisme al barri. L'Ajuntament, amb el suport del Centre d'Ensenyament i l'Associació de Veïns, impulsa una sèrie d'actuacions encaminades a erradicar les actituds incíviques i millorar la convivència i el respecte per l'entorn. Aquest dimarts s'ha fet una xerrada molt participativa amb els alumnes de l'escola del barri. A la conferència s'han contraposat aquelles situacions que atempten contra la convivència amb aquelles altres que milloren el civisme en l'espai públic. Niños son niños, pero hay cosas que a lo mejor hacen que a lo mejor no son conscientes de hacerlo, pero bueno, nosotros estamos intentando de que lo hagan lo mejor posible y que el barrio se mantenga limpio y que respeten todo lo que tenemos, que nos cuesta el dinero a todos los ciudadanos. Des de l'escola, com podem intervenir en el barri, doncs per millorar la relació entre veïns, per millorar
tot l'espai públic i l'estètica del propi barri, i la relació és molt positiva. Jo crec que aquesta interacció escola, ajuntament i veïns, al final el que fa és establir un marc de convivència millor que jo crec que el que tenim. Nosaltres no hem vingut a parlar aquí d'inseguretat, hem vingut a parlar de civisme, de respecte a les altres persones, de respecte a la gent gran i de respecte al medi, al medi ambient i al barri. Els mateixos alumnes ja han participat en d'altres actuacions per millorar el civisme, com en la neteja del barri, en reunions amb les comunitats de veïns o en una sèrie de dibuixos que aviat es penjaran pels carrers de Vilardell. Encara relacionat amb aquest tema, quatre centres educatius de la ciutat han aconseguit el distintiu d'Escola Verda, un reconeixement a la seva feina en favor del respecte al medi ambient. Es tracta de les escoles Santa Teresa de Jesús, Delta, El Cingle i Mare de Déu del Carme. Quatre noves escoles de Terrassa ja compten amb el distintiu d'Escola Verda que atorga el Departament d'Ensenyament. Són Santa Teresa de Jesús, Delta, El Cingle i Mare de Déu del Carme. D'aquesta manera es reconeix la tasca que realitzen en aquests centres per fomentar el respecte del medi ambient i com ho apliquen en la vida quotidiana de les escoles. En el cas de l'escola Mare de Déu del Carme, hi ha hagut una formació específica per als professors i s'han creat comissions de treball per tal d'aconseguir aquest distintiu. A més, el centre ha impulsat actuacions entre els seus alumnes, com els treballs manuals amb material reciclat a primària, la creació d'un agent verd secundària i el foment d'hàbits saludables en l'alimentació. I darrere aquests documents, sobretot, hi ha vida, vida quotidiana i diària, des de la distribució del reciclatge, no? De com s'està recollint, o la recollida selectiva del reciclatge als patis, a la nostra cuina, al menjador, fins a un ús més sostenible del que són les instal·lacions, o també la conscienciació del tema energètic. O sigui, totes aquestes coses estan incorporades dintre d'aquest pla. O la supressió de paper a través de la... Tenim una plataforma de comunicació amb les famílies, de treball amb el professorat, i això ha produït una reducció en el cost de l'ús del paper. A més, l'escola Mare de Déu del Carme porta a terme dos treballs de recerca de batxillerat relacionats amb el medi ambient. Un d'ells, amb el suport de l'OPC, investiga com conrear amb aigua de mar. L'altre, que es presentarà en un congrés internacional a Singapur, analitza com es contaminen diversos tipus d'aquífers reproduint-ho al laboratori. I com sempre, tens ara per fer un repàs a l'actualitat esportiva. Ho fem de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Què tal, Òscar? Molt bé. Avui em sembla que en bàsquet el femení i el masculí que no es posen d'acord. No. Ho perden tots, però mai es posen d'acord. No. En futbol, amb bones i males notícies també, però hem de començar amb natació. Amb bones o males notícies? No, no, dic que en futbol, amb bones i males notícies... I la notícia que obrim, que... En natació? Home, suposo que bones pels protagonistes i no tan bones pel club, al que pertany. Evidentment, estem parlant d'Albert Puig i de Carla Campo, que ja van ser protagonistes el passat divendres en la gala de la nit de l'esportista i tornen a ser protagonistes, evidentment, per la seva projecció en la seva carrera esportiva. I és que la progressió dels dos nedadors del Club Natació Terrassa sembla ser que continuarà als Estats Units, a bressol de l'elit de la natació mundial. Tant Puig com Campo han rebut ofertes d'universitats americanes i sembla ser que la secció del Club Agarenc perdrà la temporada vinent a les seves dues grans figures. La secció de natació del Club Natació Terrassa podria perdre les seves dues grans figures a final de temporada. Albert Puig i Carla Campo han rebut ofertes d'universitats als Estats Units per compaginar els seus estudis amb la pràctica de la natació, segons han comunicat a Canal Terrassa Vallès. Puig, flamant guanyador de la nit de l'esportista, té una oferta de la Virginia Teach. A principis de maig, el nedador del Club Natació Terrassa, que la setmana vinent complirà 20 anys, haurà de passar una prova d'accés per accedir a aquesta universitat. D'aconseguir-ho, l'agarenc estudiaria Ciències de l'Esport i competiria en una lliga on es troba l'elit de la natació mundial. Per la seva banda, Campo, que ha acabat la carrera en màrqueting i relacions públiques, vol cursar un màster en direcció de comunicació. La nedadora barcelonina, però, té diferents propostes, entre elles les universitats de Harvard, Columbia i Kingsburg. Campo, de 22 anys, també farà a finals de maig la prova d'accés per ser admesa en algun d'aquests centres i competir en la Lliga Americana. Sens dubte, un salt qualitatiu en la carrera professional de tots dos nedadors, que paral·lelament ja estan immersos en la preparació per al Campionat d'Espanya del mes vinent.
una cita on buscaran el bitllet per al proper campionat d'Europa. Per cert, Puig i Campo han competit aquest cap de setmana en el 9è Trofeu Internacional Ciutat de Saragossa, sumant un total de 5 victòries. I en futbol, el Sant Cristòfol veu com les opcions de salvar la categoria s'esvaeixen jornada rere jornada. Diumenge, el conjunt parroquial va mereixer com a mínim puntuar davant del Júpiter, però al final va perdre per 1-2. Abans del descans, Borja de penal va neutralitzar el gol del visitant Àlex. La segona meitat va ser molt més oberta i amb arribades a totes dues porteries. De fet, Dani del Río va tenir un cop més una actuació destacada a la porteria del Sant Cristòfol, però no va poder fer res per evitar el segon gol dels barcelonins, obra de Mechi en el minut 82, quan els agarencs jugaven amb 10 per l'expulsió de Néstor. A la jugada següent, el Júpiter es va quedar també amb 10, per doble amonestació a Javi Santolaya, però el Sant Cristòfol no va tenir opcions clares d'empatar. Els parroquials, a 11 punts ja de la salvació, creuen que l'àrbitre va acabar sent decisiu. Es un salto de cabeza que van los dos, expulsa a Néstor y bueno, se anotaba porque Júpiter tiene buen equipo, ya sabemos cómo era, y a partir de ahí pues, y hemos estado bien dentro de los minutos que hemos estado con 10 jugadores, pero marca la diferencia, con un equipo así, en estos momentos marca la diferencia en jugador menos. Qui sí ha certificat la permanència a la categoria, concretament a la Divisió d'Honor Juvenil, és la Unió de Futbol Base Javaquí Terrassa. El conjunt d'Oliver Vallabriga va derrotar diumenge el Nàstic de Tarragona per 3-1. Hi ha 4 jornades pel final, ja ha assegurat matemàticament la salvació. Els llocs de descens es troben a 14 punts, amb només 12 per disputar. Els tarragonins van dominar els primers minuts i es van avançar en el marcador mitjançant Gabriel. Però Ivan i Roger van capgirar el marcador abans del descans. Aitor, en el segon temps, va fer el tercer gol pel Javac. Els agarencs, setens amb 40 punts, visiten dissabte el tercer classificat, el Badalona. Repassem la jornada de bàsquet, ple de victòries a la categoria femenina. A la Copa Catalunya, la JEB va derrotar el Banyoles, mentre que a la primera catalana, el Club Natació Terrassa i la JEB B es van desfer del Tarragona i el Prat, respectivament. La Joventut Esportiva Terrassa continua en pas ferm a la fase de permanència de la Copa Catalunya femenina. L'equip que dirigeix Pere Sancerni va guanyar diumenge el Banyoles per 57-50, i torna a agafar el lideratge del seu grup en solitari, després de la derrota del Draf Gramenet a Mataró. Les agarenques han fet un partit molt seriós en defensa, ja que l'equip gironí tan sols ha aconseguit 20 punts en la primera meitat pels 31 de la JEB. L'encert en el tir exterior de les terrassenques va ser clau per agafar un coixí de 10 punts, que van saber administrar fins al final del partit. A la primera catalana, victòries també per als dos equips agarencs. El Club Natació Terrassa no va desaprofitar el seu segon partit seguit a casa i es va imposar per 52-43 al Messer Tarragona, un equip que lluita per l'ascens, sumant així el seu 5è triomf consecutiu. El conjunt de Jordi Associats està demostrant que ha anat de menys a més en la competició i un gran treball en defensa va ser decisiu en la victòria final. El Natació puja fins a la 9a posició i s'allunya una mica més dels llocs de promoció de descens. La JEB B, per la seva banda, va aconseguir una meritòria victòria a la pista del Prat per 50-60. L'equip de Jordi Segura, 14è a la classificació, dona un pas molt important per evitar les places de descens directe. La jornada de la Copa Catalunya masculina de bàsquet no ha estat igual de positiva. El grup 1, el Club Natació Terrassa, va perdre amb el Salt per 52-56 i torna a caure en llocs de promoció de descens. El grup 2, derrotes també pel Sant Pere i l'Esfèric. El conjunt de Xavi Camacho, després de guanyar la passada jornada a Castellà, no va poder sumar la segona victòria consecutiva i encadena ja 6 derrotes en els últims 7 partits. L'últim en guanyar el Casal va ser el Ramon Llull, que diumenge es va imposar per 63-70. El Sant Pere continua 13è a la classificació, a 2 derrotes dels Jocs de Descens. Per la seva banda, l'Esfèric va perdre per 75-46 a la pista del Barberà i continua últim de grup. Precisament, els de Manel Blanco reben dissabte el Sant Pere, un derbi clau per les urgències que tenen ara mateix tots dos equips. Doncs un derbi que marcarà el futur d'aquests dos equips, d'Esfèric i de Sant Pere, Òscar, perquè estem arribant ja al final de la fase regular en totes les competicions de bàsquet i en totes les competicions en general.
es pot dir que serà un mes d'abril i de maig bastant apassionant. Carregat, i a més que a mesura que es van apropant, doncs això, al final de les competicions sempre arriben aquests partits importants, no? Per uns equips i per als altres també. I tant. En fi, tot això ho explicarem aquí a Canal Terrassa Vallès. Joan, moltíssimes gràcies i fins demà. Fins demà, ens trobem. Que vagi bé. Vinga, adéu. Nosaltres som ja a punt d'acabar i avui ho farem amb l'exposició que es pot veure aquests dies al Centre Cultural El Social. Una mostra d'olis de Josep Ferrer, amb els seus retrats i paisatges i també amb la música de Xarango arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter, Facebook o YouTube. Bona nit i que descansi.